Benvinguts al Tot o Res, soc l'Ares Teixidor i em fa moltíssima il·lusió presentar aquest nou concurs de TV3, un programa de preguntes i respostes on ho pots guanyar tot o no guanyar res. Necessitàvem una presentadora que fos elegant, i aquí em teniu, elegantíssima. Una presentadora simpàtica, i aquí estic, simpatiquíssima. I sobretot, una presentadora que fos molt, molt intel·ligent. I aquí em teniu, simpatiquíssima. Em sap molt greu ser la presentadora perquè ha après tantes coses que si concursés podria guanyar moltíssima pasta. Us ho demostraré dia a dia aquí, al Tot o Res. El concurs no pot començar sense el més important de tot, els concursants. Avui juguen amb nosaltres la Jessica, el Pau i la Laia. Què tal? Benvinguts, com esteu? Bé? Sí? Estem bé, estem bé. Jo no vull que penseu que sou els únics que jugueu, al Tot o Res, no, no, no. Si voleu endur-vos el pot, haureu d'encertar el màxim de preguntes i batre el nostre mestre, que és l'únic que pot guanyar el pot. El primer mestre és, amb 44 anys, dissenyador, resident a Barcelona i amb una gotera a casa que fa 10 anys que goteja, Xavier Zaera! Xavier, benvingut! Què tal? Molt bé. Què és això que fa 10 anys que tens una gotera a casa? Què vol dir? Doncs que tenim una gotera al dormitori que fa 10 anys que raja. Però 10 anys són molt anys! Bueno, la justícia que va ràpida, saps? Escolta, vull que estiguis molt atent al perfil de cada concursant perquè aquesta informació et serà molt, molt útil per defensar el teu lloc. Vale? Coneguem qui són. Mira, et presento. La primera concursant és la Jessica. Ella té 30 anys, és pintora, professora d'anglès, community manager i escriptora. No fa cap esport físic, però sí mental. I és que t'agrada molt jugar a l'Scrabble. Sí, ho dic bé? Sí, m'encanta. Molt bé. Benvinguda, Jessica. Gràcies. En segon lloc, què tal? Pau, té 25 anys. Ell és advocat laboralista i treballa al gabinet familiar. A més, jugador de rugby federat i cada dia abans d'anar a dormir mira vídeos de YouTube. És una addicció. I per últim, Laia, benvinguda Laia. Ella té 24 anys, és mestre, té un grau en educació primària i un màster en psicopedagogia. Col·lecciona souvenirs dels llocs on va de viatge i li faria molta il·lusió anar a Sud-amèrica a fer-hi un voluntariat. Molt bé, molta info. Fantàstic, benvinguda Laia. Preparada? I tant, sí? Amb moltes ganes. Heu de saber, aspirants, que el vostre objectiu és batre el nostre mestre i ocupar el seu lloc perquè el mestre opta al tot o res. És a dir, a guanyar els diners que estan en joc. I només tu, Xavier, tens el poder d'organitzar el joc a base de triar amb quin tema juguem. Veiem els temes d'avui? Veiem-los. Sí? Com que és el primer programa, avui comencem amb un pot de 5.000 euros. Heu d'intentar encertar les màximes preguntes possibles perquè pugi el pot. Cada dia les preguntes estaran basades en 5 temes. I ara sí, crec que ha arribat el moment de que prengueu molta atenció perquè els temes d'avui són aquests. Running, bodes reials, invents, Fidel Castro, advocats. Qui guanyi la fase eliminatòria es batrà en duel amb el nostre mestre. Els altres dos aspirants, em sap greu, però s'aniran a casa sense res. I els diners que acumulin el mestre i l'aspirant vencedor faran créixer el pot. Mestre, et toca triar el primer tema per cada concursant. Digue'm, quins 3 temes esculls? Enrotlla't, Xavi, no fotem, Ja comencem, Pau. Enrotlla't. Fidel Castro, Fidel Castro, bodes reials bodes reials. i invents. Tu creus que els hi pot anar malament, aquests 3 temes, sí? D'això es tractaria. Jo recordo que la Jessica no practica esports. Per tant, lo del running... Jo també t'estimo, reina? A veure, Després escolta, quedem si no, d'això. però ho estic fent davant de vosaltres. No és que l'ajudi, és que li recordo, li dono informació que ja he donat abans. El Pau és advocat, per tant, el tema Tampoc advocats... cal insistir molt amb aquesta... No cal. Però, escolta, ho ha de saber, ho ha de saber. No. I la Laia ha viatjat molt i vol anar a Sud-amèrica. Per tant, pot ser Cuba, Fidel Castro, no ho sé, no ho sé. Jo, mestre, crec que ha arribat el moment que em diguis, que adjudiquis els temes, aquests 3 temes, als concursants d'avui. Molt bé. Ho tens clar? Sí. Digue'm. Fidel Castro per la Jessica, Sí? Gràcies. bodes reials pel Pau
Molt amable, m'encanta. Merci, tio. I els invents? Merci. Fala ja. Laia... Bueno, anem a veure si li funciona. És a dir, ja ho tenim tot a punt. Que comenci l'eliminatòria. Jessica, primera pregunta. Som-hi. Fidel Castro, quin dia del 1959 es va proclamar el triomf de la Revolució Cubana? L'1 de gener, el 4 de juliol, 26 de juliol, 31 de desembre. 4 de juliol. Marquem 4 de juliol i la teva resposta és incorrecta. No en tinc ni idea. Mestre, rebot. 1 de gener. Marquem 1 de gener. La resposta del mestre és correcta, ara sí. Següent pregunta. Qui governava Cuba just abans de la Revolució Cubana? Francisco Batista, Fulgencio Batista, Faustino Batista, Facundo Batista. És Batista, vale? Per si et pot ajudar. Home, a boca llum. Diguem-ne... Facundo, vinga. Marquem Facundo Batista. I la teva resposta és Hòstia. incorrecta. Ho veus? Això vol dir, mestre, que hi ha rebot per tu. Era el seu cosí Fulgencio. Sí? Ho tens sí, claríssim. Marquem Fulgencio Batista, doncs. És expert en Fidel Castro. Anem a comprovar. La teva resposta és correcta, també. Molt bé, mestre. Continuem. Per últim, aviam si tens més sort amb la última. Quants presidents dels Estats Units van coincidir amb els anys de govern del Fidel Castro? 4, 6, 8 o 10? Home, Déu-n'hi-do, a veure. Home, són molts, però... Sí, són... 8, diguem-ne. No ho sé. Marquem? 8? Marquem. 8? Endavant. Jessica, la teva resposta és... incorrecta. Mestre, un altre rebot per tu. 6. Eren 6. 6? Veus? Marquem Eren masses 6? vuit, és veritat. La resposta del mestre és... incorrecta. També. La resposta correcta és 10. Mare de Déu. El màxim. Vaya màquina. Vaja màquina. Jessica, Res. Què no hi passa farem? res. Provarem més tard. De moment anem amb pel Pau. Bodes reials. Comprovem. Dominadíssim. Vamos Primera allà. pregunta. Un cop casats, quants anys van passar fins que va aparèixer la primera fotografia de Felip i Letícia fent-se un petó als llavis? Hosti, tu. Va, va. Dos? Xavi, ajuda'm una mica. 6, Quina diries? 9 o 4? Hòstia, anys. Estem parlant d'anys, no? Quants anys van passar fins que ens van fer un petonet als Hòstia, llavis? a veure, són conservadors, però... Confio que 2 anys, més de 2 anys no ho sé. Però bueno, va, direm la 2. Sí? Pura intuïció, eh? Marquem 2 Vinga. i la teva resposta, Pau, és incorrecta. Sí que són conservadors, sí. Mestre, rebot, fas cara de no tenir-ne ni idea. En absolut. Però m'has de dir alguna cosa. 4. Marquem 4. La teva resposta és incorrecta, també. Van passar 6 anys. Trobeu que és molt, no? Home, abans van tenir fills que... Què faries? Petons, no? 6 anys sense una foto fent-se aquest petonet als llavis. Bé, bé. Següent pregunta, Pau. Vale. A quin d'aquests personatges no van convidar al casament dels prínceps Guillem d'Anglaterra i Caterina de Cambridge? David Beckham, Elton John, Tony Blair i Rowan Atkinson. Home, jo crec que serà el Rowan, perquè els altres 3 són institucions britàniques, no? Estem parlant dels reis d'Anglaterra, no? O de El Gran casament Bretanya. dels prínceps Guillem Doncs d'Anglaterra i va, Caterina de Rowan. Cambridge. Marquem Rowan. Vinga. I la teva resposta, Pau, és Hòstia, tio. incorrecta. Aquí hi ha un problema en aquest país, M'agrada molt que pensis en alt, Sí, però, li dono pistes però no al funciona company, tampoc. No. La teva No, no, conclusió no. no ha estat la correcta, per això vol dir que el nostre mestre té rebot. Direm el Beckham, que... El Beckham no et quadre, no? Doncs marquem David Beckham. No el van convidar, sí o no? La resposta és incorrecta. Va ser Tony marrón en Blair, aquest que país. ja no era el primer ministre en aquell moment. Bueno. Pau,
Bueno, tens una última oportunitat. Si no, el Xavi ho haurà clavat. Ja ho veus. Bueno, tampoc m'ha anat de meravella. Bueno, tens opció, que ja és molt. Següent pregunta pel Pau. Aviam si tens més sort. Si no la sé, te la demano, Vale, sí, clar, el que necessitis, a servir. Va. Quina va ser l'última pel·lícula que va fer la Grace Kelly abans de convertir-se en princesa de Mònaco? L'angoixa de viure, alta societat, crim perfecte, la finestra indiscreta. És trist, però l'única que em sona és la finestra indiscreta. Tu com ho veus, Ares? És trist, però ben cert que no puc ajudar-te. No, m'has enganyat! Ja ho sento. M'has enganyat! Ja ho sento. Hòstia. Faig veure que sí, però no. A la vida em passa el mateix. Vale. Bueno, doncs va, tirem la finestra perquè és l'única... Uf, és que, no ho sé. Pensa-ho bé. Uau. Vinga. Quan vulguis, Pau? La finestra. Fem la finestra. Marquem, doncs, la finestra indiscreta i la teva resposta és... incorrecta. Mestre, rebot de nou. Estem on fire. Com ho veus, això? Crim perfecte. Sí? Marquem crim perfecte, doncs la resposta del nostre mestre és... incorrecta, era alta societat. Te l'has jugat i t'ha sortit malament. Laia, invents. Anem a veure com et funciona. Primera pregunta. De quin país era la companyia inventora de la primera videoconsola? Estats Units, Corea del Sud, Japó, Països Baixos. Japó. Marquem Japó. La teva resposta és... incorrecta. Mestre, rebot. Jo crec que és Estats Units. Creus? Crec. Creus, però la marquem? Sí, sí, clar. Marquem Estats Units, doncs. La resposta del mestre és... correcta! Molt bé. Te l'has jugat. Següent pregunta. Laia, amb què s'acostumava a esborrar l'escrit amb llapis abans que l'any 1844 s'inventés la goma d'esborrar? Resina seca, pell de llimona, molla de pa, roba humida. Aviam. Jo sé que la molla de pa, jo a vegades he fet... Em sona que la molla de pa borra. Per tant, tirarem a molla de pa. Marquem molla de pa. La resposta és... correcte. Següent pregunta, Laia. Què no tenia el primer prototip de bicicleta inventada l'any 1817? Rodes, pedals, manillar, seient. Aviam, una bicicleta sense rodes no és lògic. Amb pedals, llavors com et podies moure? Seient... direm... manillar, potser era una d'aquestes sense... de circ, manillar. Sí? Marquem manillar. La teva resposta, Laia, és... incorrecta. Mestre, rebot. Jo diré sense seient. Sense seient? Sí. Marquem seient, doncs. Eren expeditius. La teva resposta és... incorrecta, també. Pedals. La correcta és pedals. Bueno, un cop acabada la primera ronda de preguntes, veiem els marcadors. Jessica, 0 euros. Pau, 0 euros. Laia, 100 euros. I el nostre mestre has guanyat 300 euros, que serviran per incrementar el pot del programa. Bueno, no patiu, perquè això encara no s'ha acabat. Queda una altra ronda de preguntes, però abans, mestre, tens l'oportunitat de canviar els temes, si ho creus oportú. Te recordo els temes. Sí, per favor. Running, bodes reials, invents, Fidel Castro i advocats. La Jèssica es quedarà amb el Fidel Castro, que li ha anat prou bé. Així sí. Estàs molt agraïda, veritat, Jèssica? Molt. Després el convidaré alguna cosa. Se't nota. Fidel Castro per la Jèssica, el Pau, què li fem? Va, Xavier, t'enrotlla't, va. El Pau... me la jugaré amb els invents, vale? T'agrada? Et va bé? Abans remugaves bastant, eh? Home, he remugat amb alguna. Ara ja està escollida. Sí, ara sí. Vale. Sembla que els invents te podrien haver anat bé. Tinc en compte. Bueno, veurem. Carinyo. De I veritat. per I a la últim, Laia li posarem els advocats. els advocats per la Laia. Molt bé. Laia, què tal els advocats? Bueno. Bé, el Pau ho és. T'hi portes bé o no? A veure. Però és un tema més a saber, eh? Bueno, comença la segona ronda de la fase eliminatòria. Amb què va fer fortuna a Cuba el pare del Fidel Castro, un humil emigrant gallec? Canya de sucre,
alcohol, conserves de peix, confecció de roba. A veure... origen gallec, no crec que sigui cap pista, però... Clar, podria dir canya de sucre per on té, però també podria ser conserves de peix. Provem... No en tinc ni idea. Provem conserves de peix. Marquem conserves de peix. La teva resposta, Jèssica, és incorrecta. Mestre, rebot. Provarem amb la canya de sucre. Sí? Aquesta era l'altra opció. Era la teva altra opció. Canya de sucre, marquem. La teva resposta, mestre, és correcta. Llàstima, Jèssica, quasi, però no. Penso massa. Això. Següent pregunta. Quantes vegades es va casar el Fidel Castro? Cap, una, dues, tres. Saps què passa? Que amb mi no s'hi ha casat mai, llavors no ho sé. Cap. Cap. Marquem cap. I la teva resposta és incorrecta, Jèssica. Mestre, rebot? Una. Una? Sí. Marquem una. El nostre mestre diu una i la resposta és incorrecta també. Van ser dues vegades des que es va casar Fidel Castro. Latin lover. Anem a per la tercera pregunta, Jèssica. Aviam. Com es deia el iot amb què van arribar a Cuba des de Mèxic el Fidel Castro i el grup revolucionari? Granma, Sofia, Celia Sánchez, Natàlia. Granma no me sona. Posem... Natàlia. Natàlia, endavant. Marquem Natàlia. La teva resposta, Jèssica, és... Incorrecte. incorrecta. Mestre, rebot. Amb el Granma. Amb el Granma. Sí. Marquem Granma. Ho ha dit segur. I ho ha dit bastant convençut. Sí. Això vol dir que la resposta és correcta. Ben trobat, Ben Xavi, trobat. és tot el que puc dir. La seva estratègia està funcionant Ben molt, trobat, molt. sí. Pau, anem a per tu. Va, a veure, Els si tenim invents. sort amb el canvi. Esperem que sí. Sort. La primera pregunta és... Qui es considera el primer creador d'un automòbil? Vale. Carl Benz, Armand Peugeot, Henry Ford, Adam Opel. Direm el Peugeot, vinga, perquè sí. Marquem És una roda Armand tres. Peugeot Sí. i la teva resposta és incorrecta. Que guai. Mestre, rebot. Els invents sembla que tampoc. Jo diria que el Carl Benz. Marquem Carl Benz i la teva resposta és correcta. Molt bé. Quina ràbia que fas, Xavi. M'he entrenat molt. Bé, no. Master and Commander. Molt bé, molt bé. No te tenen gaire carinyo, mestre, em sap greu. No, Jo sí, jo s'ho sí. està rebentant, el Però tio. ells no ho acaben de veure, no. Els dolents és el que ens passa. Següent pregunta, Pau. Des de quin segle la majoria d'europeus van deixar de menjar amb les mans per fer-ho amb l'invent de la forquilla? Vale. Segle XVI, Bueno. segle XVII, segle XVIII, segle XIX. A veure si la meva educació burgesa em serveix d'alguna cosa. Esperem que sí, confio molt en Dubto, tu. perquè no en tinc ni punyetera idea. Espero que el 19 no. Forquilla i només forquilla, ganivet... Només forquilla. Només forquilla. Vale. Doncs, va, amb la forquilla espero que el 16, no? Ai, sí, 16, això. Sí. 16, Marquem segle XVI va. A veure. i la teva resposta, Pau, és Oh, incorrecta. molt bé, disfrutant avui. Mestre, t'ho estàs passant bé, no? Pues, bueno, vaig veient. Què marquem? Jo estic dubtant entre el 17 i el 18. I això vol dir que I això vol dir que... 18. marquem 18. La teva resposta, mestre, és correcta. Molt bé, molt bé. Van passar anys. Pau, per què no ho fas com ell? Perquè seria mestre, i com que soc alumne, doncs em toca aprendre. Última pregunta, Pau. Vale. Com es deia el primer submarí del Narcís Monturiol? Vale, és aquell de fus... Ah, ara, vale. Ictíneo, Vale.
Nautilus, Ítaca, Mistral. Va, diré l'Ictineo, però... Marquem? Sí, Segur? marca. Ai, Déu meu. La resposta és... Ai, correcte! Molt bé. Vale. Laia, advocats. Vinga. Som-hi? Aviam. Qui feia d'advocat del Tom Hanks a la pel·lícula Filadèlfia? Morgan Freeman, Samuel L. Jackson, Denzel Washington, Jamie Foxx. Aquí el meu germà em matarà, Sí? perquè és super cinèfal, o no sé com es diu, però no en tinc ni idea. Que bé, no tens ni idea. Filadèlfia... Pues vinga, el Samuel L. Jackson, a Pito Pito. Marquem Samuel L. Jackson i la teva resposta és... incorrecta. Mestre, fas cara d'haver vist Filadèlfia. Alguna vegada. Llavors, marquem. Però no és allò que... Fa molt de temps que no la vaig veure, però jo crec que era el Denzel Washington. Marquem Denzel Washington. La resposta és... correcte. Denzel Washington. Va, Laia, acabes bé, que així Bueno. fem un desempat xulo. Aguanta així. Següent pregunta, Laia. Qui va defensar el filòsof Sòcrates al judici en què el van condemnar a mort? Ell mateix, el seu fill, el seu amant, Plató. Filosofia és la meva assignatura... Sí? Que no, Se't nota. Direm Plató. Marquem Plató, Laia? Sí. Sí, ho ha dit amb la boca petita, però marquem Plató. La teva resposta és... incorrecta. Mestre, rebot. Jo diria que es va defensar ell mateix. Sí? Sí, home. Marquem? Marquem ell mateix. La teva resposta és... correcte, va ser ell mateix. Última pregunta, Laia. Amb què va comparar l'advocat de l'Estat al Leo Messi durant el judici? Ostres. Amb un psicòpata, un dictador, un terrorista, un capo criminal. És que, clar, depèn del que digui, és heavy, Has de respondre, Laia, sense Un- pressió, Un dictador. Ell va comparar amb un dictador? Sí? No? Marquem un dictador? La teva resposta és... incorrecta, Laia. Mestre, rebot. Aquí a Espanya tot és ETA, per tant diré amb un terrorista. Ja em podria haver tocat a mi, aquesta. Marquem un terrorista? La teva resposta és... incorrecta. Capo. La resposta correcta és amb un capo criminal. Fem recompte de marcadors. Jèssica, 0 euros. Pau, 100 euros. I la Laia, 100 euros. Això què vol dir? Hi ha esperança, Pau. Hi ha un empat. Això vol dir que haurem de desempatar perquè només pot continuar un concursant. I, Jèssica, tu no seràs una d'elles, ja em sap greu. És així, és així. Faré una pregunta, i com sempre, del tema que triï el nostre mestre, i la resposta de la pregunta serà una xifra. El concursant que més s'hi acosti en aquesta xifra guanyarà. Els altres els haurem d'acomiadar. Mestre, tu diràs amb quin tema fem el desempat. Doncs direm bodes reials. Bodes reials. Vinga, a disfrutar. Laia, Pau, preparats? Vinga. Bodes reials? La pregunta és aquesta. Quantes perles tenia el vestit de núvia de Lady Di? Guai. Sí? Bé, no? Jo la sé, Laia. Jo aproximadament, a lo millor també. Ho sento, dir-t'ho. Però... Va, jo diré 20, perquè sí. Quantes? 20. 20. 20 perles. Bueno. 20 perles 20 perletes. és la resposta del Pau i la de la Laia és... Jo en diré més. Tiraré cap a 80. 80? Aviam. Lady Di, nois. 20, Pau? 20? 20 perles al vestit de núvia de Lady Di? Anna, hi ha Fora gent- del meu plató ara mateix. Hi ha gent que té molts La diners, resposta tio, això correcta no pot és 10.000. Ai, mareta. Bueno, 10.000. m'acosto I jo. la Laia, Molt la bé, Laia ha Laia. dit 80 com si dient, tampoc 10.000. vull passar-me. Això vol dir que la Laia s'ha apropat més Molta als desigualtat 10.000. en aquest moment. Molta desigualtat. Fem alguna cosa. Jèssica, Pau, us hem d'acomiadar. Quina llàstima. Laia, enhorabona.
i el Xavi, el nostre mestre, continuem jugant perquè comença el duel. Cara a cara, mestre contra aspirant. Això és com a les pel·lícules de l'Oest, només en pot quedar un. La Laia ha d'intentar batre el nostre mestre, el Xavi. L'has de superar, perquè en cas d'empat guanya el mestre. Les preguntes seran de sí o no. Guanyarà el millor de 5 rondes, una de cada tema. El funcionament de cada ronda és com una tanda de penals. La guanyarà qui més encerti. Us recordo que us enfronteu per un pot de 6.000 euros. Un dels privilegis que té el nostre mestre és que pot triar l'ordre dels temes i decidir qui comença a respondre. Us recordo els temes. Running, bodes reials, invents, Fidel Castro i advocats. Mestre, tu diràs per quin tema vols que comenci el duel i alhora diguem per què. M'ha anat molt bé el Fidel Castro, home, no l'abandonaré ara. Un amic com aquest, hem de seguir amb ell. Vull començar amb el Fidel Castro. Perfecte. Fidel Castro, comencem per Fidel Castro. Molt bé, m'has de dir qui dels dos vols que comenci a respondre. Laia o tu mateix? Les dames, primero. Sí? Gràcies. Molt bé. Laia, Fidel Castro, la pregunta és la següent. Quines afirmacions, de les que us diré, són correctes? El còctel Cuba Libre va néixer després de la victòria del Fidel Castro. Cert. No. Va ser després de la independència de Cuba. Xavi, la pel·lícula documental Comandante la va dirigir l'Steven Spielberg. No. Correcte, la va dirigir l'Oliver Stone l'any 2003. El Fidel Castro, Laia i el Manuel Fraga van compartir un pop a la gallega. Sí. Sí. Va ser l'any 1992 durant la visita de Castro al poble natal del seu pare. Mestre, l'Stalin va donar suport a la Cuba revolucionària instal·lant míssils a l'illa. Sí. No! Impossible, a més, perquè l'Stalin va morir l'any 1953 i la revolució va ser al 59. Laia, el Fidel Castro va estar empresonat per intentar assaltar una caserna militar. Sí. Correcte, va ser l'any 1953 per l'assalt a la caserna Montcada. Xavi, el Fidel Castro universitari va destacar en atletisme. Sí. No! Va destacar en béisbol. Laia, per celebrar el 90è aniversari del Fidel, un fabricant de puros va fer un puro de 90 metres. Sona surrealista, però direm que sí. Correcte. Xavi, aquesta pregunta és molt important el que responguis, perquè si la falles, ha guanyat la Laia aquest tema directament. Vale? Voy? Vinga. Sí? El Maradona, després de conèixer el Fidel, es va tatuar la seva cara a la cama esquerra. Sí. Correcte, ho va fer. Laia, si encertes aquesta pregunta, ja has guanyat aquesta ronda, aquest tema. El Fidel va rebre el papa francès vestit de xandall. Ostres, sí que anava bastant vestit a xandall. Sí. Correcte, Laia, molt bé. Molt bé, amb lo bé que t'havia anat sempre Fidel Castro i aquest cop no. El seu esperit m'ha abandonat. Laia s'emporta aquest tema, per tant, 1-0. Continuem. Digue'm, amb quin tema juguem a continuació? Invents. Anem a per invents. Qui comença de tots dos? Tu tries. Jo. Comences tu, a veure si et funciona millor. A veure si va millor. La pregunta és la següent, Xavi. Quins d'aquests són invents de Galileu i quins no? El pèndol. Sí. Correcte. El càlcul integral. No. Correcte, és d'Arquímedes. El compàs. Sí. Correcte. La màquina de sumar. Màquina de sumar. Sí. No, és de Blaise Pascal. El tallaungles. No. Correcte, és de Jacob Perkins. El termoscopi. Sí. Correcte. La màquina de vapor. No. És de James Watt. El parallams. No. Correcte, és de Benjamin Franklin. El baròmetre. No. Correcte, és d'Evangelista Torricelli. El nostre mestre s'emporta punt gràcies als invents. Molt bé.
Continuem. Per quin tema anem ara? Advocats. Provem advocats. Molt bé. Xavi, Laia, qui comença dels dos? Jo. Tu. La pregunta és la següent. Quines de les dades següents sobre Amal Clooney, advocada de drets humans i dona de George Clooney, són certes? Va néixer a Damasc. Cert. No, va néixer a Beirut, al Líban. Va defensar el Julian Assange. Sí. Correcte. El seu nom de soltera és Amal Erdogan. No. És Amal Alamuddin, correcte, Xavi. Va deixar el Líban a l'edat de 10 anys. Sí. No. Va marxar als 3 anys cap a la Gran Bretanya, Laia. Va treballar a Síria amb el Kofi Annan. Sí. Correcte. Té la nacionalitat britànica. Sí. Sí, juntament amb la libanesa, a més. El Jean-Paul Gaultier li dissenya tot el vestuari. No. Correcte, li dissenya Ed and Ravenscroft, la sastreria més antiga de Londres. Va estudiar a Oxford. Sí. Correcte. És filla única. Sí. No, té 3 germans, Javi. Laia, si encertes enquesta, has guanyat. Va declinar participar en una comissió de l'ONU a Gaza. No. Incorrecte, sí que ho va fer per problemes d'agenda. Xavi, Laia, hi ha hagut un empat, per tant vol dir que seguiu 1-1. I ara m'has de dir quin tema tries ara. Running. Running? Qui vols que comenci? Jo mateix. Tu mateix? Doncs, Xavi, la pregunta és la següent. Quin dels esportistes següents han competit en proves d'atletisme als Jocs Olímpics? Carl Lewis. Sí. Correcte. Marta Domínguez. Sí. Correcte. Emil Zatopek. Sí. Sí, a més se l'anomenava la locomotora humana. Michael Phelps. Sí. Ai, no. No, Laia, és nedador. Nadia Comaneci. No. Correcte, era gimnasta. Edurne Passavant. Sí. No. És alpinista, primera dona que va ascendir a 14 8000s. Xavi, si la resposta que em dones ara és correcta, voldrà dir que guanyes el tema i alhora el duel. Perquè, com sabeu, sempre que hi ha un empat, el mestre és el que guanya. Per tant, si continuéssim amb l'últim tema, hi hauríem un empat, guanyaries igualment. Som-hi. Sí? Som-hi. Fermín Cacho. Sí. Correcte. Molt bé, Xavi, mestre, enhorabona, ha acabat el duel, això vol dir que el guanyador és el Xavier, el nostre mestre. Ho sento molt, Laia, em sap greu, no l'has pogut batre, és un gran adversari, ja ho has vist des de l'inici, però en tot cas ha arribat fins aquí i està molt bé. La llàstima és que marxes sense res, Laia. No passa res. Moltíssimes gràcies, ha estat un plaer. Fort aplaudiment per la Laia. Doncs ja ho veieu, reafirmant-se com a mestre i conservant el seu lloc, ens quedem amb el Xavi, que aspirarà a guanyar el nostre pot. Comença el Tot o Res. Moment final. Juguem amb el Xavi pel pot d'avui, que ja és de 6.000 euros. Com el podrà guanyar? Doncs molt fàcil, o no? No ho sé, responent correctament l'última pregunta d'aquest programa, i és que tu, mestre, tornes a tenir el privilegi de triar el tema. Pensa-ho molt bé. Els temes d'avui eren els següents. Running, bodes reials, invents, Fidel Castro, advocats. Perquè és el tema que menys he cremat, imagino que el running. Em quedaré amb el running pel final. Sí? Just per això, aquesta és la raó? Perquè creus que... Sí, perquè els invents, jo crec que tot el que em sabia d'invents ja m'ho han preguntat, tot el que em sabia del Fidel ja m'ho han preguntat, per tant... Vale. Doncs la pregunta que hauràs de contestar per guanyar el pot és aquesta. Marató és la ciutat grega que dona nom a les curses de 42 quilòmetres i 195 metres. Què vol dir en grec marató? Les opcions de resposta són aquestes 8. Arena, plana verda, fonoll, terra de mar, olivera, pantà, turó, golf. Com pots veure, Xavi, tens 8 opcions de resposta. Abans de respondre et farem una pregunta dels altres 4 temes.
per cada pregunta encertada, eliminarem una de les 8 opcions. Comencem a jugar. El primer tema per eliminar una resposta a la pregunta final és bodes reials. De qui és el casament en què s'ambienta la pel·lícula Noces reials? Joan Carles I i Sofia d'Espanya, Jordi VI i Elisabet de Gran Bretanya, Elisabet II i Felip de Gran Bretanya, Margarida II i Enric de Dinamarca. Aquesta cara vol dir que... Que, vamos, que controladíssim, que això és el que jo llegeixo cada dia. Però hem de marcar una. Marcaré la menys sospitada, per mi, que és Margarida II i Enric de Dinamarca. Marquem aquesta? Sí. Margarida II i Enric de Dinamarca. Mestre, la teva resposta és incorrecta. La resposta correcta és Elisabet II i Felip de Gran Bretanya. Xavi, no comencem gaire bé, però no perdis l'esperança perquè tenim invents. Som-hi? La pregunta és la següent. L'exèrcit de quin líder va ser el primer que va consumir aliments envasats al buit? Rasputin, Napoleó, Churchill, Genghis Khan. Napoleó. Marquem Napoleó? Perquè Churchill em sembla massa recent i seria l'opció més fàcil, més òbvia. La teva resposta és correcta. Molt bé, mestre. Això vol dir que eliminem una opció de resposta. Que serà golf, ja veuràs. Serà golf? Sí? Jo crec que sí. No, és turó. És turó. Una menys. Vinga. Anem a pel següent tema. Fidel Castro. La pregunta és: quanta estona va estar parlant el Fidel Castro l'any 1960 per batre el rècord del discurs més llarg de la història de l'ONU? 2 hores 25 minuts, 4 hores 29 minuts, 9 hores 43 minuts, 15 hores 21 minuts. Jo, si la memòria no em falla, crec que fins i tot van fer un recés perquè la gent parés una mica. Jo crec que van ser 9 hores i 43 minuts. Marquem 9 hores, 43 minuts. La teva resposta, Xavi, és incorrecta. Van ser 4 hores i 29 minuts. Última oportunitat, la temàtica advocats. La pregunta és la següent. Quan cobra l'advocada de l'Angelina Jolie, la Laura Wasser, segons The New York Times? $850 l'hora, $1.000 l'hora, 5 milions de dòlars per cas, 7 milions i mig de dòlars per cas. Bueno, no tinc ni la més remota idea, però no sé, per fer els números fàcils, jo cobraria $1.000 per hora i seria molt fàcil de calcular. Marquem $1.000 per l'hora. $1.000. La resposta és incorrecta. Mestre, tu cobraries més que la Laura perquè ella cobra $850 l'hora. Quasi, però no. Però li fa preu. Serà això. Mestre, això vol dir que hem eliminat una sola resposta de les opcions que tenim de la pregunta final. Així que, Xavi, sento dir-te, o no, que ha arribat el moment decisiu. Et pots emportar 6.000 euros si respons correctament a l'última pregunta. O guanyes tot o res. Recordem la pregunta i les opcions de resposta. Marató és la ciutat grega que dona nom a les curses de 42 quilòmetres i 195 metres. Què vol dir en grec marató? Arena, plana verda, fonoll, terra de mar, olivera, pantà, golf. Maratón. Has de prendre una decisió, Xavi. És que és una decisió de 6.000 euros, eh? Ho sé, ho sé. Sembla una tonteria, però... Però saps què passa? Que arriba el TN i nosaltres no tenim tant temps. Terra de mar.
marquem terra de mar. Sí, o aquesta o golf, una de les dues. Terra de mar, ja està. Sí, la resposta és... incorrecte, Xavi. Fonoll. Ni ho havies pensat. Fonoll no era una de les teves opcions. No, quan les he vistes, la primera que he pensat ha sigut fonoll. Sí? Sí, però jo vaig estar-hi i hi havia molta orenga, no vaig veure fonoll. Ai, Xavi. Llàstima. Bé, amb el nostre mestre Xavi i 3 concursants més, el pròxim programa jugarem al tot o res. Us esperem, no ens falteu. Gràcies.